lideratge ja s'ha convertit en una de les habilitats més importants per transformar el teu entorn. La Fundació Princesa de Girona et convida a través d'aquest campus de lideratge a que puguis reunir-te amb joves de les comarques de Girona, però també amb joves d'altres parts del país i aprendre habilitats socials que t'ajudaran no només a ser millor líder, sinó també a com poder transformar el teu entorn.